Continuem parlant de roba. La moda francesa s'està imposant cada cop més arreu de l'estat espanyol i són moltes les botigues de roba que opten per seguir aquesta tendència. És el cas de les botigues de la franquícia Poët, presents a grans ciutats com Madrid, València o Santander. Des del passat divendres, Gava compta també amb una d'aquestes botigues. La primera, i de moment, l'única present no només a la província de Barcelona, sinó a tota Catalunya. Amb l'objectiu d'apropar l'estil francès als ciutadans, aquesta botiga, situada al carrer Major número 26, ja ha obert les seves portes a gavanencs i gavanenques. Roba formal i informal que pretén arribar a tots els públics amb una bona relació qualitat-preu. Aquest és un exemple més de com en temps de crisi hi ha persones que aposten per iniciar el seu propi negoci. Aquesta franquícia de Poët obrirà de dilluns a dissabte, de 10 del matí a 2:15 del migdia i de 5 de la tarda a 2:15 del vespre.